Té un pla i el vol realitzar molt de pressa. La seva talentosa família prou de deixar a casa seva i amb la música a la mà anirà per la carretera. Mentre viatjaven a pobles molt llunyans, els xicotets ratolins anaven molt ufans. Amagats dins les cases dels instruments i fins i tot al clave de la nanaia. Els mozos van tocar les coses més importants, entretenint a la gent reial en els seus cants. Els seus viatges van a Turavien un dia per tocar el palau